Amb els més de 300 quilòmetres de pistes d'esquí que Andorra t'ofereix, només hi pots fer una cosa. Esquiar. Així que agafa roba per passar moltíssim fred, tu i els nens, és clar. I llança't, després tot és tècnica, trucs, una mica de freestyle, amb els seus girs, i després d'esquiar, esquiar i tornar a esquiar, doncs a descansar, però a prop de les pistes, que potser demà s'esquia. Atípica l'Andorra.